Bon dia. Espero que estigueu bé vosaltres, les vostres famílies, que tingueu tranquil·litat i que tingueu ànims per a seguir en este procés de treball des de les cases, no? Eh, Vos grave un vídeo perquè hi ha coses que convé que tingueu presents ara que reprenem novament l'activitat docent, però amb instruccions concretes que han eixit des de la Conferència d'Educació que el Ministeri d'Educació i les comunitats autònomes van celebrar el passat 15 d'abril i que ens han donat ferramentes al professorat i per a que puguem acabar el període de curs d'una forma tranquil·la o un poc més tranquil·la. El que estàvem comentant i que vos deia és que s'han pres acords que interessa que conegueu, no? Tot i que heu de tindre clar que estem esperant les instruccions concretes que apareixeran en el diari oficial de la Generalitat Valenciana i en el butlletí oficial de l'Estat, en el BOE, on quedarà tot molt més clar, no? A vosaltres el que vos preocupa, com a mi, és com anem a seguir en les classes, quan s'acabarà el curs, quines activitats podem fer, com vos avaluarem, etc. I en concret el que heu de saber ja, sobretot per a que tingueu calma i no tingueu tanta angoixa, és que el curs es manté el calendari escolar, per tant el curs s'acabarà el dia que estava previst, el dia 16 o el dia 19 de juny, crec. Als nostres efectes ens queden 6 setmanes de classe, abril i maig, perquè bàsicament si estiguérem fent una classe presencial ja sabeu que juny és un mes d'acabar coses, no? Per tant, anem a comptar en què ens queden 6 setmanes de classe i de classe en principi no presencial que hem de programar, no? Per tant, ens recomanen que adaptem l'activitat lectiva a aquesta no presencialitat. Això vol dir que hem de flexibilitzar el currículum i adaptar l'avaluació. Això per a vosaltres què significa? Doncs significa que no va avançar-se matèria, anem a plantejar activitats que reforcen i amplien els aprenentatges que ja hem fet. Si s'heu fixat, les activitats que hem plantejat o que he plantejat són activitats que reprenen, recorden qüestions que ja hem treballat vosaltres i jo en classe, amb l'excepció de literatura universal. Què més ens han recomanat? Ens han recomanat que triem els continguts que siguin imprescindibles, per tant, hi ha moltes coses que no anem a veure, anem a deixar-les. En el meu cas, m'havia deixat la literatura, estàvem en la literatura per abordar-la i això ja no serà possible, per tant, ho abordarem d'una altra manera, que és el que estem fent. També ens recomanen, i això jo crec que és molt important que ho tingueu en compte, no? Que s'han d'establir horaris. No podem estar les 24 hores al dia connectats, això no és una bona pràctica, i per tant s'han d'establir horaris. Vosaltres treballareu com vulgueu, però ja sabeu que jo sí que vaig establir un horari d'atenció que més o menys he mantingut, encara que ja he vist que vosaltres i jo no estem en la mateixa les mateixes hores en els mateixos llocs, no? Però jo vaig a mantindre un horari d'atenció, ara com ja veig que a les 9 s'alça molt poca gent, que siga de 9 i mitja a 2 i mitja. Eixe és el moment en el que estaré ací, no? perquè puguem intercanviar dubtes o per a que es puguen anar plantejant les activitats, però és important que es mantinguen aquestes rutines i aquests hàbits de treball. En cas, vaig a seguir enviant-vos aquest bon dia, que és un vídeo breu on hi ha una pregunta que s'ha de contestar, és una manera de saber que estem ací i també de transmetre i de repassar algunes qüestions bàsiques
I després vos plantejaré, i això ho faré per escrit, vos plantejaré 2 o 3 activitats globals que seran les que avaluaré, perquè en València ja no anem a fer exàmens, anem a seguir fent treballs, m'esperaré esta setmana a veure si donen instruccions concretes i ja vos diré com va avaluar-se cada treball. És un treball on intentarem integrar les coses que heu fet, on haureu de llegir, gravar coses, en tot cas fomentarem la creativitat i treballareu en recursos online que ja havíem utilitzat en les classes de valencià, per tant, res estrany. I així serà com acabarà i avaluaré el tercer trimestre. Insistisc que vos enviaré per escrit en què van a consistir els treballs i com vaig avaluar-los. Les instruccions més les ferramentes per a que els pugueu fer. I això és tot. Espero que estigueu bé, que les vostres famílies estiguen bé, que tingueu esperances de que això s'acabarà prompte i que no desespereu perquè tot anirà bé. Esperem-ho.